El Baia Sant Agustín té nou patrocinador per al primer equip i nou nom. Gràcies al patrocini purament econòmic de l'immobiliària Palmer, el club de bàsquet Palmesà passarà a dir-se Palmer Alma Mediterrània Palma. El president de l'equip illenc, Guillem Boscana, ha valorat positivament l'acord i ha estat rotund a les aspiracions de l'equip a l'Alepo, malgrat la rebaixa de pressupost. L'únic que ens hem de preocupar és el nostre. Nosaltres és evident que l'hem davallat un 60%, això ho he dit públicament i no canvio d'opinió, i esperem que amb aquest pressupost molt reduït puguem tenir el millor equip possible. Va dir en Pepe Lasso, un equip molt jove, però molt ambiciós. Les aspiracions són les màximes. No vull dir la paraula que tots voleu sentir, però les aspiracions són les màximes.